Avui parlam d'un llibre que ajunta 4 veus poètiques de les illes per composar un tetràgon d'exilis. Els poemes d'aquests 4 escriptors s'ajunten per dibuixar una Mallorca que poc té a veure amb la imatge paradisíaca que tant se n'ha volgut vendre, sinó que transiten ses ombres, que també formen part de la realitat de la nostra illa. Avui tenim a l'estudi d'IV3 Ràdio 3 dels 4 poetes, que són Pep Joan Noguerol, Tomeu Crespí, Bernat Mas. Ben arribats, com estàs? Molt bé, gràcies. Hola, com anem? Bé, només ens falta en Andreu Arranz per tenir-vos tots 4. Conteu-nos, de què xerra per vosaltres aquest tetràgon d'exilis? Bueno, podríem començar... Bé, jo no crec que tingui... No és que xerri d'una sola cosa, sinó que és més com és un mosaic de poemes, és a dir, cadascú té el seu poemari per una banda i després dins del mateix poemari hi ha poemes aïllats. Bé, per exemple, el poemari d'en Bernat sí que és el que té més unitat, per exemple, però és més una antologia que no un llibre amb una temàtica concreta. Queda clar perquè és un tetràgon, perquè sou 4, però per què el títol, tot i que no tingui una temàtica en comú els llibres, d'exilis? El títol de què vos exiliau o per què se suposa que hi ha un exili en comú dins aquest llibre? Bueno, el títol d'exilis és més que res perquè és vera que els 4 poemaris són 4 poemaris molt diferents, però d'alguna manera tots 4 tenen un punt en comú, que és un angle d'inclinació una mica exiliat, una mica alienat, i per això vàrem triar el terme exilis, perquè vam trobar que era un concepte que definia bastant bé l'idea. D'exili interior, xerraven, de fet, d'un exili interior. I com el vius, per exemple, tu, Bernat, en aquest exili interior, i com el transmets en poesia? Perquè, clar, deies que cada un ho heu fet des d'un punt de vista, però, en concret, Bernat, com és el teu exili interior en aquest tetràgon? Bé, el meu exili interior, en el cas del meu poemari, que es diu Les nits malaltes, és un exili dual, no? Hi ha un jo poètic dual, perquè es fon un jo poètic generacional amb el jo poètic individual. I a partir d'aquesta fusió se xerren d'una sèrie de característiques generacionals de la meva generació i d'una forma d'entendre sa vida, que a vegades se pot viure com una fatalitat inclús, i bé, quines són també les conseqüències i les experiències d'aquesta joventut. Ara deies que xerres dels trets de la teva generació. Justament han tingut en aquest programa molt de poetes joves i llegia que la teva poesia la definien com a nihilista per internet. Com és la poesia nihilista i com pot ser que una poesia jove i una generació jove ja de ben prest se li pugui definir com a nihilista? Sí, segurament és algo que té que veure amb els temps que vivim, que alguns defineixen com a una postmodernitat, no? on fan fallida o semblen fer fallida una sèrie de qüestions que fins ara havien estat bàsiques en la nostra cultura occidental, que seria la fallida del projecte il·lustrat, és a dir, la mort de Déu que arrossegam, sembla també una certa mort de les ideologies, malgrat se xerri molt de renovació política en molts d'àmbits. A mi personalment m'apareix que se segueixen repetint fins a la nàusea molts models caducs i que bé, que el que impera en aquest context de decadència és un sentiment d'anar a la deriva, de manca d'horitzons, i que això inevitablement la joventut ho percep i en certa manera ha donat l'esquena al món, a moltes coses, i s'ha refugiat inclús en cert hedonisme decadent i en l'escepticisme, en l'alienació en l'alienació voluntària com a forma d'evasió, i tot el que se podria dir que és buit de valors o la manca de valors, i que segurament respon a algunes qüestions, i el poemari en aquest cas sí que tracta d'aquestes qüestions. Dèieu que la temàtica és diferent en els poemaris, però el sentiment, o sí que hi ha cert sentiment en comú, no?
Això que ara descrivies, d'aquest sentiment generacional... Com a mínim de certa inquietud, de certa angoixa, podríem dir que sí, no? Que malgrat les diferències estètiques i temàtiques, sí que aquest sentiment i l'editor ho definia com que tots ens anàvem cap a sombra, no? Cap als terrenys de les sombres, i que bé, això seria el punt en comú. Dèiem ara aquesta diferència temàtica, i mentre que jo llegia que la teva poesia la definien com a nihilista, la d'en Pep Joan deien una intromissió en l'absurd, que no sé jo si el sentiment és el mateix, però com se fa poesia d'allò absurd? O és que només se pot fer poesia de... Bueno, jo, per exemple, el meu sentiment d'exili té precisament més a veure amb... Tot i que estic bastant d'acord amb tot el que ha dit en Bernat i això, que sobretot respecten el llenguatge. És a dir, bé, el meu poemari de fet se diu recull de fàcies, que la fàcia és un trastorn de la parla, no? I és com aquest llenguatge, que és el que mos hauria de servir per comunicar-nos, aquí, vull dir, és equiparat més amb una cosa que té a veure amb l'escanyament o el silenci. I és aquest intent de voler comunicar un poc l'intimitat, no? I no poder, perquè vull dir, el llenguatge no deixa de ser un llenguatge que no és teu. I l'exili aniria un poc per aquí, no? I el sentiment d'absurd també un poc per això, no? Tomeu, un canvi la teva definició, perquè vos estic definint de cada un amb un mini eslògan de contundència expressiva. I sempre ha estat la poesia, el teu mitjà d'expressió, ha estat una cosa que t'ha sortit sempre de tu? Sí, ha estat... Bueno, a què te refereixes? La poesia respecte a altres gèneres o altres arts, perquè al final un poeta és un artista i llavors han passat per aquí altres poetes i en el final ser poeta pareix que és una cosa que surt, no? Que expressar tot això que ara en Bernat mos contava, aquest sentiment, posar-lo en versos i dibuixar una realitat des de fora per la gent que no escrivim poesia, pareix una cosa molt complexa, però tinc la sensació que per vosaltres és quasi una necessitat. Sí, bueno, és una necessitat de la mateixa manera que pintar un quadre per un pintor, no? De la mateixa manera que tu dius que d'alguna manera ho vivim des de dins, jo crec que passa això un poc amb el conjunt de totes les arts. Dins aquesta visió que ara explicava en Bernat i que veig que tots està una mica d'acord, també he vist que xerràveu de que Déu ha mort però el superhome d'en Nietzsche no ha arribat. Quins són els motius que fan que sigui aquesta la vostra postura i la vostra poesia xerri d'això? En el meu cas, que això fa més referència en concret en el meu poemari, és el tema del que xerràvem abans, no? Certa consciència de la decadència d'Occident, d'una crisi de valors i una dificultat per trobar uns nous valors i inclús un nou projecte en el qual aferrar-se. Tot això genera manco a mi a nivell personal i el que percep amb molts altres està clar que no pretenia representar tota la joventut ni molt manco, sinó un segment que considero bastant ampli, que és que pateix un sentiment de buit, no? I crec que és la dificultat per trobar una sortida en aquesta situació que expliques, perquè això, no? Aquesta espècie d'espera del superhome, que podria ser només una metàfora més per definir la sortida o un canvi de paradigma que doni alguna... Joan, com va sorgir l'oportunitat de fer ajuntar les 4 antologies i com ha estat la feina entre vosaltres? Perquè per molt que siguin per separat, supos que vos ha anat bé llegir els dels altres i entrar i fer una edició conjunta. Sí, bé, jo em vaig posar en contacte amb en Moisès del Solort, que és que s'ha encarregat del tema de l'edició i tot això, i a ell li feia ganes començar una col·lecció de poesia i m'ho havia proposat a mi. Jo li vaig dir que també coneixia això, una gent que escrivia i que pensaven que tot i ser poemaris separats crec que també funcionen bastant bé com a conjunt. I sí, mos vam posar d'acord
i bé, vam posar unes dates per entregar cadascú la seva part, i després sobretot també la part de correcció i tot això sí que ha hagut un treball en comú. Des de quan escriviu poesia cadascun de vosaltres? És la vostra primera antologia? N'heu fetes abans? O sigui, com és la vostra feina com a poetes? Bueno, jo escric poesia des dels 15, i bueno, la meva feina com a poeta és sempre insuficient, sempre podria fer més, però bueno, amb una consciència d'ofici, des de que, en el meu cas, des de que m'aixeco fins a que me'n vaig a jeure. És a dir, tot del dia a dia se pot transformar en material literari, sempre que li sàpigues transformar. Que no dic que jo en sàpiga, però hi has de dedicar hores. Emili Sánchez Rubio mos deia un dia que ell viure de la poesia li agradaria, però el que feia era sobreviure de la poesia, no? Dedicar-se a escriure. Així tot, creus que és un gènere que està en auge ara mateix a les illes? Que hi ha més gent que escriu poesia, més gent que publica poesia, gent jove com vosaltres que veu els seus llibres, al cap i la fi són editors que confien en gent jove, però realment és perquè hi ha més gent escrivint i més gent que vol llegir poesia a Balears, tal vegada ara? Jo que hi hagi més gent que vol llegir, no ho sé. El que sí que és vera és que hi ha molta gent que escriu. I bé, precisament el que deia en Bernat de la crisi de valors, això també és en el terreny estètic i sobretot en la poesia. És a dir, sí que és vera que se publica molt. Tampoc no sé si tot el que se publica, no ho sé, no dic que estigui bé o estigui malament, sinó que és més difícil establir un criteri de lo que està bé i lo que està malament. Pot sense prosa crec que és més fàcil, no? És a dir, vull dir, no és ni positiu ni negatiu, simplement crec que és una realitat del cas de la poesia. Però sí que és vera que hi ha molt de moviment, i també la poesia una cosa que permet és que se pot fer circular bastant un poemari, no? Un tema de recitals i això també se pot acompanyar de música, cosa que pot ser en la prosa potser és un poc més difícil. N'heu organitzat o en penseu organitzar de recitals de Tetràgons d'Exilis? Sí, n'hem fet 2 a Barcelona i un a Mallorca de moment. I com han anat? No sé si eres primer pic, bé, supos que entre tots sí que era la primera vegada que fèieu aquests recitals. Com heu viscut l'experiència de fer-ho en conjunt i veure com ho rebia el públic? Bueno, primer de tot ha estat una sort que fossin 4 autors, així ha facilitat que hi hagués una afluència de gent que sempre te dona ganes per fer-ho millor, i bueno, a partir d'aquí ha estat, no sé, ha estat guapo perquè a més som amics entre nosaltres 4, no és que realment tenim una relació bastant estreta, i bueno, jo crec que per mi ha estat una bona experiència. Ara i ja veurem per pròximes publicacions a veure com anirà. I ara que deies això que teniu una relació bastant estreta, entre vosaltres vos corregiu, vos recitau, vos poliu de qualque manera, perquè supos que el fet de publicar junts, però sobretot d'escriure i de compartir aquesta afició, vos deu ajudar. O no és així, o cada un quan té el poemari acabat l'enllesteix i el presenta i ja està fet? No, ens solen compartir bastant el que feim, uns més que d'altres, i depèn del moment i això, però sí que sol haver ens llegim bastant entre nosaltres, i sí, a vegades en el cas d'en Tomeu, per exemple, que és amb el qui tenc més relació, perquè de fet a hores d'ara tant en Pep Joan com d'Andreu estan vivint a Barcelona, i amb ell, per exemple, sí que amb en Tomeu, que és aquí a Palma, sí que intercanviam bastanta cosa i en xerram bastant, i és una de les coses que ens uneixen també. El llibre ja és a la venda, ara que ja veureu properes publicacions. Esteu fent feina amb un altre llibre, o primer heu de veure com va aquest? No, ja de les properes publicacions, perquè vull dir que està bé que una primera publicació sigui entre 4 i siguin, a més, gent que comparteixes una relació d'amistat amb ells, i que està bé que siguin 4 per això, perquè de cara a presentacions, de cara a fer recitals i tot això,
jo crec que dona bastant de joc. I de cara al lector, que amb un llibre coneix També. 4 veus i 4 punts de vista i 4 històries. Efectivament. I moltes gràcies per haver estat aquí. A vosaltres. En Joan Noguerol, Tomeu Crespí, Bernat Mas, ha estat un plaer. Fins una altra. Moltes gràcies. Adéu. A no res arribam a les 5 del capvespre, en aquesta hora ja ho saben, arriben els serveis informatius d'IVT Ràdio, 4 minuts de butlletí i tornem nosaltres en la segona hora d'Això és IB3.